Hola, aquest cap de setmana passat vam fer el mòdul de formació de constel·lacions familiars que tractava sobre el nen intern i l'adolescent intern i us vull resumir una mica el que hem treballat. Vam estar sanant les ferides a partir de les constel·lacions i molts participants es van adonar que no havien estat vistos o escoltats quan eren petits i això els havia portat a dificultats amb les relacions i amb l'autoestima i de fet els havia portat a repeticions que ells mateixos van poder reconèixer de dinàmiques que s'havien produït molt d'hora, en pocs anys, en 2 anys, en 4 anys i fins i tot abans de néixer, s'havien trobat que havien hagut esdeveniments al llarg de la vida i relacions que repetien el que havia passat en aquell moment i que no estava sanat i que els havia provocat trauma, en definitiva. També vam poder veure els traumes transgeneracionals, van sortir a la llum, vam veure patrons de por, patrons de culpa, patrons d'exclusió i sobretot patrons d'atrapament, atrapament a situacions vitals de les quals ja no es podia escapar i s'havien transmès de generació en generació. No només això, sinó que gairebé hi havia l'ordre de seguir repetint la vivència d'atrapament, qual cosa provocava molt de dolor emocional i trobar-se en situacions vitals que un no vol. I per últim el que vam fer a través de les constel·lacions va ser poder expressar totes les emocions que no havien estat alliberades i que no havien estat pogut expressades en el moment, perquè fixeu-vos que amb la infantesa amb 2 anys, amb 4 anys no hi ha relat i per tant un intenta superar els fets oblidant-se i allò queda enterrat, queda soterrat i va donant efectes al llarg de tota la vida. Bé, tot això va poder sortir a la llum i vam poder fer un acompanyament per treballar en la reconstrucció del poder personal, de l'empoderament i de poder definir qui vol ser, com vol ser i fins i tot, encara que no ho sàpiga, el fet de tenir el dret de buscar i experimentar-ho. Vam estar treballant això i quan sanes la teva història, sanes el teu present i sanes el teu futur. Ara us deixo també alguns dels testimonis i us recordo que el proper mòdul que farem és el de la parella. Farem 2 mòduls de parella, pot venir per separat, un serà el 15 i el 16 de febrer, l'altre serà el 22 i el 23 de març i podeu trobar-ho tot a la pàgina web escuelaconstelacionesfamiliares.com. Ens veiem. Pero llegar a comprender el cómo funciona es brutal. Es brutal, que luego pues aplícalo y trabájalo, pero eso no tiene desperdicio. Pero te das cuenta de la fragilidad, de la torpeza humana y de lo crudamente humanos que somos en todos los aspectos, que al final son palancas de cosas que todos sabemos que más que calladas quedan anestesiadas, quedan pues como el que tiene un jardín y esa zona que nunca vas, que ahí está, que hace falta, que hace parte del decoro, pero no sé, es traer todo eso al presente y poder darle la vuelta también. Para mí este módulo ha sido como el que lo engloba todo y te permite ver o recorrer las etapas de vida y poner foco allá donde corresponde. Ahora me siento tal cual soy y no necesito hacer nada más.